s'adona que no havia llegit no, però és que porto molts dies sense llegir i aquesta és la meva explicació de per què no vaig poder llegir. Si ens queden ja molt poquet per acabar el llibre ja i em centro per llegir El Gaudí i el secret de les tres creus, però ara no em vull atabalar-me. Els darrers capítols, que ja com havia explicat, perquè també és altra de les coses que també són importants, es trobaven al Paraguai a les 10 en punt. I què feien al Paraguai? A veure si jo no me'n recordo bé de què hi havia. La Laia no tenia ganes de trobar el tresor. I bueno, doncs ens toca avui el capítol 10 i mira quantes pàgines queda per acabar el llibre. Queden ja... Això seria el capítol 11 ja. Però, bueno, com que és molt llarg, doncs llegiré com una mica del capítol 10 i si puc una mica del capítol 11. I així faré com un recopilatori de tot el tema que ja volia seguir-lo, ¿vale? Vale, començo aquí. Estan tots asseguts al banc del que es coneix com el balcó del Mediterrani. La barana sembla el llom d'una serp, plena d'ondulacions i tot ell està recobert de trencadís de colors bonics i vistoses formes. Al seu davant jeu enmig de la calitja la ciutat de Barcelona i al fons el mar. Estan contents per la darrera troballa, però alhora desorientats. En Marc s'entusiasma amb la tècnica del trencadís que se n'adona que és com un segell de Gaudí. La Laia li explica el que en sap. Gaudí creia que la bellesa consistia a trencar per tornar a reconstruir, igual com les persones estem trencades, o sigui, plenes de contradiccions, situacions en què volem i no volem una mateixa cosa o en què volem una cosa i alhora la contrària, i que al llarg de la vida ens hem d'anar construint, això vol dir assumir els dos pols d'una contradicció i unificar-los. Ell també feia el mateix en les seves obres. Ho entenia com ple d'un simbolisme místic. Bé, ja sé que això és un xic complicat per a vosaltres, però us he volgut dir perquè així, quan sigueu més grans, tingueu la curiositat de tornar sobre aquest tema que ara segurament us ha quedat molt obscur i intentar d'entendre'l millor. En Peter, que escolta amb una orella mentre segueix capficat intentant veure si pot desxifrar l'enigma de les creus, s'adona que el seu avi és més savi i més complex del que ell s'imaginava. Però el que està clar, ara, és que cal fer el mateix que han fet amb l'aigua, una recerca pel parc a fi de descobrir tots els llocs on puguin haver creus. Laia, tu saps on hi ha creus en aquest parc? Bé, no et puc assegurar que no me n'oblidi alguna, però justament fa uns moments estava pensant en això. A l'entrada n'hi ha, però no són com aquesta. I l'altre lloc on recordo unes creus és al capdamunt del parc, just on Gaudí volia construir la capella de la urbanització. En no fer-se ni l'una ni l'altra, hi va aixecar un monticle amb 3 creus estranyes. De totes maneres, fa anys que no hi vaig, però no em sembla recordar que hi hagués cap creu com la del dibuix. El lloc és conegut com el Turó de les Menes. Tampoc no recordo exactament quin és el camí per anar-hi, però això no serà cap problema perquè segur que és capdamunt. Així hem d'acabar anant allà, on el guàrdia de l'entrada ens ha avisat que no hi anéssim, que era una zona on es produïen molts atracaments, diu la Kit. Exacte, però nosaltres no som una diana interessant per a cap atracador, respon la Laia. S'aixequen, travessen la gran plaça i pugen per unes escales que hi ha enmig d'uns jardinets i que s'enfilen per la muntanya del Carmel. Després d'una estona d'escales van a donar a un camí més ample i sense asfaltar que els condueix directament al cim del parc, al Turó de les Menes. No s'han adonat que els seus perseguidors, que no es perden detall de tots els seus moviments i de moltes de les seves converses, els segueixen de ben a prop. Després de caminar uns 500 metres, veuen un promontori amb 3 creus al capdamunt. En Bernat, que recorda les classes de religió, crida «El cavalari! Això significa el cavalari perquè allà també hi ha 3 creus». «Potser, però no estic segura», respon la Laia. Pugen al turó per una escala estreta que s'hi enfila
en forma d'espiral i en arribar al capdamunt se n'adonen que les creus són molt estranyes. Semblen fetges coronades per cubs, però no hi veuen enlloc la creu de 2 travessers. En Bernat, que no para de mirar-ho i tafanejar-ho tot, veu la cara d'en Sergi i els seus amics ocupes al de sota molt a la vora. La coneix perquè és l'única que està plena de rètols i dibuixos. Ja veu que no cal que intenti cridar-los des d'aquí perquè, tot i que pot veure amb tot detall la casa, la distància perquè hi arribi al so és massa gran. Una vegada més, tots seuen en les pedres que fan de suport a les creus, una mica desinflats, més que res per la manca de perspectives. Ara se'ls han acabat els recursos i ja no saben on més anar a buscar la creu del dibuix. En Bernat torna a baixar per les escales amb la intenció de veure des de més a prop la casa dels seus amics. Un cop a sota del turó, crida en Marc a fi d'ensenyar-li la vista. En Marc, que no té res millor per fer, baixa i es dirigeix a poc cap allà on es troba en Bernat. I de sobte, en passar per un punt concret mentre mira dalt de les creus, li sembla veure un efecte curiós. Retorna un pas enrere i el que succeeix li fa gràcia. Ei, mireu! Aquí les 3 creus s'ajunten i només se'n veu una. La Laia reacciona immediatament, ja que les paraules d'en Marc li activen la memòria. Ho havia oblidat, però algú fa anys li havia explicat que la construcció de les creus era feta de manera que permetia aquest fenomen. I en arribar al punt exacte on es troba en Marc, la Laia no pot reprimir un crit. Ja ho tenim! Des d'aquí es veu aquesta creu de 2 traspecers semblant a la creu de Caravaca. No és una creu física, sinó l'efecte produït en superposar-se les 3 creus, però, com podreu comprovar, coincideix exactament amb el dibuix de l'Aldrich. Fins i tot el travesser inferior està lleugerament inclinat cap a terra. És això! Segur! Iuhu! Baixen tots del turonet com uns espirtats i comencen el joc de mirar les creus junts des del punt exacte i tot seguit fer un pas endavant o endarrere i comprovar com la imatge ja no es construeix. Tornen a mirar el paper i fent un cercle tancat i parlant en veu baixa, com si tinguessi por que algú els pogués sentir, dedueixen la resta de l'enigma. 2 per 2, NE. Això els sembla fàcil. 2 passes al nord i 2 a l'est i allà excavaran. Tot i que en Peter ha dut en la seva motxilla un parell d'eines petites però suficients, un pic petit i una pala plegable, el contingut trànsit de turistes que arriben fins al turó a visitar les creus els desconsella de fer-ho en una hora tan concorreguda com al migdia. Sabeu què podem fer? Proposa en Peter recuperant un to de veu no tant de secret. Ens anem a dinar aquí a la vora del parc, en algun d'aquests bars que hem trobat pujant i a mitja tarda tornem i esperem que les visites vagin reduint-se per poder fer el forat amb més tranquil·litat. Hi ha uns 4 ulls o 3 i mig per ser més exactes, que els vigila constantment els amos dels quals ara s'acaben de posar nerviosos, ja que no han pogut escoltar el punt exacte on cal cavar i a més aquests que en saben ara decideixen anar-se a dinar. Ells que la majoria de dies no dinen per no perdre pistonada. Quina bestiesa això de dinar quan es té una feina llaminera al davant. Tot i que s'havien donat de termini i de paciència amb el grup fins al migdia davant l'eufòria que han pogut comprovar que ha desvetllat la troballa, reconsideren la seva postura i s'ho tornen a pensar. Ok, ens quedem només fins a mitja tarda a veure quan tornen i què fan. Vale, tio, però si a la tarda segueix sense passar res, jo me l'aspiro, ok? Ei, no cal que et queixis, que avui tampoc no ens ha anat tan malament per aquí. No l'hem perdut pas el temps mentre vigilàvem aquests parells i es toca les butxaques dels pantalons que fan un cert volum. Ni en Peter, ni la Laia, ni cap dels altres 4 no s'han adonat de la presència dels seus observadors. Val a dir, però, que aquests professionals com són ja s'ho fan fet bé per vigilar sense ser vistos. Ara, mentre comencen el descens pel parc a fi d'anar a dinar una mica, la Laia els explica el que sap sobre la creu de Caravaca. Caravaca és un poble de la província de Múrcia i aquesta creu, que compta amb una gran quantitat de devots, és considerada un talismà que s'utilitza com a protecció. Per això veureu moltes persones que en porten una de penjar del coll. Havent dinat, entren altra vegada al parc per fer una mica de temps visitant aquelles parts que no havien vist, com la porxada de les columnes amb els arcs parabòlics, famosa a tot el món. En Peter coneix aquesta part per un reportatge que va veure
en què s'explicava que havien vingut arquitectes de tot el món i fins del Japó expressament en veure-la i aprendre'n les mides, ja que considera que aquest arc és el més resistent de tots els que s'han inventat. La Laia, que sembla que va recordant les lectures de la nit per episodis, els explica: sabeu que Gaudí era vegetarià i que, a més, tenia una gran devoció per la natura? Tots es queden sorpresos davant la notícia. Ella segueix: la natura i les formes naturals són a la base de la seva obra. Fixeu-vos que a la natura no hi ha línies rectes i que Gaudí tampoc no les utilitza. Es diu que Gaudí assenyalava un eucaliptus que tenia al davant de casa seva i exclama: ell és el meu mestre. Amb això volia significar que allò més li interessava i del que aprenia tot el que li calia era la natura. Fixeu-vos en la quantitat de formes d'espiral com els cargols, el llom de la serp, el banc del parc mediterrani, els bolets, les columnes en forma d'arbres. No acabaríem mai si ens dediquéssim a observar en detall tota l'obra d'aquest geni. Entre explicacions i visites, se'ls va fent l'hora que tots esperen amb delit, inclosos els 2 bergants, que ja són al turó impacients per veure el famós tresor. Tio, que val la pena! Com sigui una obra inèdita de Gaudí, al mercat negre ens en donaran milions i en un dia haurem fet més que en tot un any. El Borni fa ús dels arguments més atractius a fi que el Burilles no se'n vagi, ara que és l'hora de la veritat. El Burilles és el seu col·lega i deu ser el seu nom el fet de ser famós per la seva habilitat a ficar-se els dits al nas i fer pilotetes amb les quals pot fer les dianes més diverses. El grup, amb en Peter i la Laia al capdavant, arriben altra vegada al turó. Prenen posició del punt exacte i compten 2 passes en direcció nord i des d'allà 2 en direcció est. Marquen el punt exacte i comença a cavar. Iuhu! Bé! Visca! Les exclamacions i crits de joia de tots serien suficients per altertar qualsevol que alguna cosa grossa acaba de succeir. Però per allà no hi ha ningú, o almenys això els sembla. Així que els buscadors de tresors que acaben d'aconseguir la seva fita celebren el seu triomf amb tota llibertat. La Laia té una caixeta de llautó a les mans. Sembla una caixa de cigars abans d'aquells bons amb un envàs adequat per protegir bé la fulla dels canvis climàtics. L'obren en embució i apareix una reproducció en miniatura feta en orfebreria de la salamandra que hi ha a l'entrada del parc. Queden bocabadats. Es fa un silenci reverent davant la petita obra d'art. Es miren somrients amb els ulls espornejant de satisfacció. Estan cansats però se senten feliços. Ens ha costat però ha valgut la pena. Mireu-la bé, és una preciositat. El Burilles i el Borni no els treuen la vista del damunt a fi no desaprofitar la millor ocasió quan aquesta es presenti per saltar damunt del tresor. I sembla que estan de sort ja que aquesta no triga a presentar-se. Pare, em convé anar a fer un riu, diu en Marc. A mi també. Anirem un tros avall i buscarem el recer d'uns matolls, respon en Peter. M'hi apunto, crida en Bernat. Tots 3 comencen a endinsar-se en el bosc quan se sent la veu burleta de la Tura. Ves per on, això d'anar al vàter en comunitat sempre ho havien atribuït a les dones i avui sembla que s'han canviat les tornes. La Laia i la Kit riuen la broma. No tardeu, us esperem aquí, crida la Laia. Només faltaria. A veure si ara us fugareu amb el tresor, broma en Bernat des d'un tros lluny. El Borni i el Burilles es miren satisfets. Només els cal esperar que els 3 pixaners s'hagin allunyat prou i que es disposin a fer les seves necessitats per saltar al damunt de les 3 noietes. I no es fan esperar, però quan ells arriben al davant de la Laia, se n'adonen que aquesta ja no té res a les mans. Es miren dubtosos, li prenen la bossa i si resulta que s'ho ha ficat a les butxaques d'aquests pantalons tan amples que du, 2 professionals com ells no s'ho han de pensar 2 vegades, 2 delictes al preu d'un, i potser encara aconseguiran cobrar un bon rescat. Així és que, vist i no vist, la Laia es troba amb la punta d'un ganivet que li frega el coll i amb els 2 homes que, amb les males maneres, l'obliguen a caminar. I no t'encantis, vinga ràpid, que és per avui, i vosaltres 2. Ara amenacem la Kit i la Tura. Si us moveu o crideu, li deixo a la vostra mare la jugular com un colador. O sigui, que mudes, eh? Mentre els 2 galifardeus s'allunyen, amb pas ràpid a emportar-se la Laia, la Tura i la Kit es queden dretes, esglaiades i immòbils.
temps. El capítol 11 és bastant llarg, però queden bastants capítols. Però... Vale, vaig a llegir després un capítol més, vale? Capítol 11, ja, i anem acabant, vale? I un altre dia, per acabar ja el llibre, i anem a depilar, vale? Dale, començo una altra vegada. La Tura no tarda a reaccionar i proposa un pla a la seva amiga a fi de no perdre la pista de la Laia. Escolta, Kit, jo el seguiré a distància i aniré deixant boletes de paper que faré amb els fulls d'aquesta llibreta. Igual que en el conte. Bé, tu no el deus saber aquest conte. Fes-m'hi pensar que ja te l'explicaré. Quan arriben ells, mireu de seguir-nos la pista i buscar ajut. Sort! Al cap d'uns segons apareix en Bernat, que s'hi ha afanyat una mica més i ja tenia ganes de córrer per tornar a tenir la joia a les mans. Però es troba amb la Kit sola i amb cara de tragèdia. Què ha passat? On són la Tura i la Laia? La Kit està molt nerviosa. És la primera vegada a la seva vida que li passa una situació com aquesta, però sap que, si vol fer-hi alguna cosa, el millor és posar-lo al corrent. Uns lladres s'han endut la Laia. Porten ganivet. La Tura hi ha anat al darrere i deixarà boletes de paper a fi que sapiguem cap a on han anat. Queda't aquí i ens ho expliques en Peter i en Marc i tot seguit baixeu cap a la casa de la muntanya, veus? Aquesta que té els rètols a la paret. Vaig allà a veure si trobo en Sergi per demanar ajuda. En Bernat surt ràpid com un llamp cap a la casa dels ocupes. Sap que no pot perdre temps. Cal trobar en Sergi i si està acompanyat millor. Han de fer alguna cosa i ràpid. Si s'encanten gaire i se'ls creuen els cables als dos ximples, podrien fer mal a la Laia. Corre tan de pressa que en pocs minuts aconsegueix arribar a la porta de la casa esbufegant com un bufal. Sergi! Sergi! Puja! En Sergi és a dalt de tot, arreglant unes humitats del terrat. En Bernat corre per les escales, les puja de dues en dues i de tres en tres quan pot i amb el darrer alè arriba al capdamunt. Allà el noi que busca. Sergi, que bé que t'hagi trobat. Necessita ajuda. És urgent. Calma't, nano. Què passa? Dos lladres s'han endut la Laia. Porten un ganivet. L'han agafada per prendre-li el tresor de l'Aldrich. No sé de quin tresor em parles, però pots dir-me alguna cosa d'ells? Com eren? No els he vist jo. Però ara vindran la Kit, en Marc i en Peter. Ella sí que els ha vist. Espero que ens puguin donar pistes interessants. Baixem a la sala que faré una crida. A veure qui hi ha avui per casa que ens pugui donar un cop de mà. Val la pena que siguem uns quants, saps? Sí, com més millor, esclar. Baixen a la sala i ja senten la veu de la Kit, d'en Peter i d'en Marc que el criden des del carrer. Bernat, ets aquí? Sí, pugeu. En Sergi interroga la Kit sobre l'aspecte dels dos homes i ella els demana si tenen un llapis i un paper. Es queden tots parats, menys en Bernat, que s'ha passat l'estiu al·lucinant amb els dibuixos ultraràpids de la seva amiga. Les cares, en especial, aconsegueix que s'assemblin molt a l'original. Mentre en Sergi recluta els companys que hi ha per la casa, la Kit en qüestió de 2 minuts ha fet els dibuixos dels dos lladres, molt esquemàtics però tan clars com una foto, de manera que, quan els nois de la casa de la muntanya els veuen, diuen tots a cor, el Borillas i el Borni. Ja n'estem fins al capdamunt d'ells. Anirem a casa seva. Sabem on vivim. S'estan a la casa d'una tia seva a Vallcarca. Segur que s'han endut la Laia i el seu cau. Anem! En Sergi i 3 amics seus emprenen la marxa. Els acompanyen en Bernat i en Marc, ja que la Kit i en Peter tornen enrere fins al parc per seguir el rastre de la Tura i trobar-la perquè si no podria quedar desconnectada de tots. Sigui com sigui, si ens perdéssim o no ens trobéssim allà, el punt de trobada serà aquí. D'acord? Proposa en Sergi. D'acord. Així doncs, puc deixar aquí aquesta motxilla? Pregunta en Peter, que no té ganes de carregar amb totes les eines a l'esquena durant més estona. I tant, deixa-la aquí mateix. El Borni i el Borillas tanquen la Laia en una habitació des del primer pis de casa de la tia d'en Borillas. Mentre aquest la distreia, cosa que no és difícil ja que la dona viu envoltada d'uns 150 gats i un mico, el Borni ha obligat la Laia a pujar al primer pis. Una vegada allà, l'ha lligada en una cadira i li ha tapat la boca. Tot i que la tieta del seu soci és una mica sorda, si a la noia se li acudís cridar,
els veïns podrien sentir-la i no convé. Ara truquen al seu contacte en el mercat negre de joies i obres d'art per saber quan els en donarà per una peça original de Gaudí que, a més, no està catalogada. I després ja trucaran els familiars de la Laia per exigir-los un bon rescat. Avui sí que haurà estat un dia ben rodó. De la casa de la muntanya a Vallcarca hi ha escassament 10 minuts caminant. En Sergi, amb 3 amics seus acompanyats d'en Bernat i en Marc, caminen decidits cap allà. En arribar-hi, veuen la Tura que està vigilant des de la cantonada del davant. Són aquí dins. La Laia també. Acaben d'arribar, no faran més de 5 minuts. Són al pis de dalt perquè els he vist mirar per la finestra. A més, he vist una dona molt gran que també viu a la casa. Si la tieta dels gats, respon en Sergi. És una bona dona que està una mica sorda i que es dedica a recollir animals abandonats pel carrer. Ara ja en deu tenir un fotimer. Però li ha sortit un rebot que en lloc d'animals recull carteres i moneders pel carrer. Bé, ens hem d'organitzar. Farem el següent. Nosaltres hem dut les cordes i som especialistes a escalar i baixar per les façanes. O sigui que pujarem al terrat i des d'allà ens despenjarem. Ens caldria que vosaltres ens hi ajudéssiu sobretot a despistar-los. Per tant, quan s'ho fem un senyal, toqueu el timbre i així que surti la tieta li demaneu pels 2 homes. Digueu-li que s'han deixat alguna cosa i que veniu a tornar-la. Mentre ell els avisa i els fa baixar, arrenqueu a córrer carrer avall. Ells no us seguiran perquè no deixarien sola la Laia. Mentrestant, nosaltres entrarem per la finestra despenjant-nos des de la teulada. Com que són 3, decideixen que el Marc s'esperarà a fora al carrer a una distància prudencial, també per estar pendent de si arriben el seu pare i la Kit i en Bernat i la Tura tocaran el timbre. En Sergi i companyia s'han enfilat àgils com uns gats i ara ja són dalt de la teulada. Des del carrer els veuen remenar les cordes que deuen estar lligant a la xemeneia o en algun suport que calculin que els aguantarà. S'han col·locat uns arnès al cos i s'hi enganxen les cordes. Des de baix, en lloc d'una realitat, sembla una pel·lícula d'espies. En Sergi fa el xiulet convingut i ara és l'hora que toca entrar en acció a la Tura i en Bernat. Apa, som-hi! La Tura estira del seu cosí, que va en direcció contrària. Mira, és que arriben en Peter i la Kit. No et preocupis d'ells, ara. Ja es trobaran amb Marc. Anem. Toquen el timbre. Se sent a dins la casa d'uns guirigall de miolets. Al cap d'una mica senten unes passes lentes com d'arrossegar espardenyes i això els tranquil·litza perquè els indica que serà la tieta qui els obrirà tal com havien previst i no cap dels 2 galifardeus. La porta s'obre i tot i que estan avisats es queden estupefactes davant l'espectacle. Una iaiona molt agradable que gairebé no pot caminar a causa de tenir els peus envoltats de gats que s'empenyen per refregar-se en les seves cames. La Tura parla. Bona tarda. Miri, veníem perquè aquell senyor de la barba que viu aquí s'ha deixat una cosa al parc i nosaltres ho hem vist. Ho hem recollit i li veníem a portar. Que el pot avisar que baixi? I tant! És el meu nebot i és una mica baligabalada. Quins nens més bonics, ara l'aviso. Voleu passar? No, no. Ens esperarem aquí fora, gemega en Bernat. Aquí els gats, sobretot en tanta qualitat, no li fan gaire gràcia. Perdoneu, que tanqui la porta, però no vull que se m'escapin. Vaig a buscar el noi i ja torno. Tot just tanca la porta en Bernat i la Tura, arrenquen a córrer i en ser un tros avall de la vorera avisen els de la teulada. Els sap greu tenir una indelicadesa com aquesta amb una iaia tan maca. Però la Laia està en joc i la bona senyora no en sap res de res. Mentre en Sergi i els altres 3 es despengen i entren pel balcó amb una rapidesa que sembla que sigui la seva activitat diària, la Tura i en Bernat ja són carrer avall i quan el goril es treu el cap miren d'escridassar-lo a fi de donar una mica més de temps als rescatadors. Diantre de nanos, si us enxampo ja veureu qui sóc jo, brama el goril fora de si. En Bernat encara gosa provocar-lo, a veure si ens atrapes, però el lladregó, conscient que ara no pot posar-se a córrer pel carrer empaitanents, tanca la porta d'un cop i se'n torna a dalt tan de pressa com la munió de gats
i la seva tieta, que li explica una història de nens agraïts, li ho permeten. Allò que no podia imaginar-se és el que es troba quan hi arriba. En lloc de la Laia, a la mateixa cadira, hi ha el Borni lligat i emmordassat i ni rastre de la noia. S'afanya a deslligar i arrenca els paradraps de la boca del seu col·lega, que està desitjós de xerrar. No t'ho creuràs, tio. Han entrat pel balcó un munt de tios que s'han despenjat amb cordes i mentre un parell em saltaven al damunt i em lligaven els tres han desenlligat la mossa i les han dut sortint pel balcó. No hi he pogut fer res, tio, de veritat. Almenys eren 7 o 8, un exèrcit. La Laia es treu l'arnès que li ha deixat el Sergi perquè es pogués despenjar sense cap problema, mentre ell, que té molta experiència a baixar fent un ràpel, ho ha fet amb la corda sola. Al carrer tots junts, altra vegada, la Laia es treu de la butxaca del pantaló la petita salamandra que s'ha afanyat a recuperar tan aviat com s'ha vist deslligada i tots aplaudeixen i comencen a caminar cap a la casa de la muntanya per recollir les coses. En Peter creu que això es mereix una celebració. Aneu tirant, que ja pujo. La Kit i en Marc es queden amb ell. Entren a la pastisseria i comprem pastissos i pastes, refrescos i cava per celebrar la recuperació de tot allò que els Bargans s'havien endut, la Laia i el tresor de l'avi, l'Aldrich. A la casa preparen les taules per a un banquet. Normalment no mengen de gourmanderies, així que avui serà com una festa major. En Peter arriba acompanyat de la Kit i en Marc, tots tres carregats de safates i bosses. Col·loquen uns taulons damunt d'uns cavallets i els queden una taula ben gran. Improvisen unes tovalloles amb una vànona vella però ben neta i es disposen a passar-s'ho bomba. En Bernat se sent generós i vol dir unes paraules. Estem molt agraïts per tot el que heu fet per nosaltres. Si hi ha alguna cosa que puguem fer, era una pura fórmula, però en Sergi, que de conveccions no hi entén ni ho vol entendre, li respon. Si hi ha una cosa que pots fer i és repetir el ball del goril·la i donar-me permís per incorporar alguns dels teus passos al meu repertori de pallasso i treu-te aquesta gorra si pot ser. Si és... Perdó, és pel meu cabell, que me'l vaig tallar malament i m'hi vaig fer una pífia i la duc per dissimular-ho. En Sergi i els seus amics riuen i es miren els tallats que porten ells. A tu, l'únic que t'hi falta és una mica de color, un rogenc a les puntes i els del teu poble es passaran que tu has fet un perruquer de disseny. Ara mateix ho arreglem, tinguem-ne vermellosa i en un moment estaràs ultramodern. Mentre els altres acaben de parar taula i repartir, repartir les sabates i les begudes, en Sergi li fa uns tocs de vermell a les puntes que sobresurten més en el cap d'en Bernat. Ei, que et queda bé de debò, és la Tura que se sorprèn de l'obra ràpida i eficaç d'en Sergi en el cap del seu cosí. A banda que ja estava bastant tipa de veure'l tot el sant dia amb la seva inseparable gorra groga, ja començava a dubtar de si la treia per anar a dormir o no. Mentre en Marc, en Peter i la Laia no poden deixar de contemplar la joia de l'Aldrich, en Bernat es prepara per fer el ball de la nera amb l'ajut d'unes disfresses que ha trobat en uns bàgols i que faran que l'espectacle sigui una mica més lluït, alhora que els amics d'en Sergi es preparen per acompanyar-lo tan aviat com s'hagin après la coreografia. I ja quedem a l'epíleg i serà què passa, no? Ja? Que després ja hauria acabat el llibre. No queda res més. Només queden com una... 3 pàgines del llibre i després ja està. Vale? I quan acabi aquest llibre, mira, mirant tots els que hi ha a la prestatgeria, a veure quin podria llegir. M'ho podria llegir? No. Perquè els de la galera tenim Mira, el so del Pitus. Sí? El següent llibre que podria llegir. Que també estaria també interessant. Doncs mira, després d'acabar aquest, començaré un altre de la galera, que és el so d'en Pitus. Que aquest sí que l'hauré llegit
i crec que aquest llibre me pot agradar.